Els matins d'Andy amb... Sara. Mireia. Raquel. Joan. Albert. Gerard. Sílvia. Benvinguts! Avui és el nostre segon programa. Comença una nova companya. Hola, bon dia. Soc la Sílvia. M'agrada aprendre coses noves i ajudar a la gent. En aquest programa d'avui tenim com a convidat a Jordi Mourelo, component del Blues Captain, del grup Blues Captain. Estem sentint de fons una cançó seva titulada No Excusa. Blues Captain està format per Jordi Mourelo, guitarra i veu. Víctor Menjarín, baix i cors. I Quim Fernández, bateria i cors. És un grup de blues rock format a Sabadell a l'any 2013. Actualment estan acabant el seu primer disc. Bon dia, Jordi. Com estàs? Pues molt bé. Estic molt bé, mira, rieu, això és bo. Molt bé, molt content d'estar amb vosaltres. Et volem fer unes preguntes. Per què us dieu Blues Captain? Per què ens diem Blues Captain? Doncs, mira, faré un exercici de sinceritat i et diré que ens diem Blues Captain perquè ens hem de dir d'alguna manera. Perquè t'has de posar un nom, si no, no pots fer res. Perquè el de posar noms és un rotllo i no li agrada quin nom em poso. I vam decidir aquest nom perquè blues és la música que fem, o és la música que fèiem en aquell moment. Ara tirem una mica més al rock, tot i que el blues encara hi és. I Captain, doncs perquè a mi m'agrada molt la paraula, no sé per què, però és una paraula que m'agrada molt. Molt bé. Aleshores hem dit Blues Captain, per què? Perquè si la gent s'hi veu un cartell i veu que posa blues, sap que el concert és de blues, no? I és més fàcil. I ja està, ens havíem de posar d'alguna manera i ens vam posar així. Molt bé. Molt bé. com es va formar el vostre grup, de quina és la història? La història de com es va formar? Doncs... Bueno, jo venia de tocar amb un grup de rock i de fer... Feia temps que no tocava blues amb la guitarra, que no tenia un trio de blues. Aleshores, doncs un dia jo truco amb un amic meu, baixista, que ara ja no està aquí, ara ja no és el baixista que hi havia abans, que es deia Aitor, i res, vaig dir, tio, tinc ganes de tornar a fer un grup de blues, i vam posar un anunci i va trucar un bateria que estava interessat, i el vam conèixer, i ja està, i ens vam liar a fer concerts. Vull dir, molt fàcil, perquè el baixista ja el coneixia i la bateria va arribar de seguida, vull dir que va ser molt fàcil. Quants concerts has fet? I a quins llocs els heu fet? Uf! Però parlem de Blues Captain, només? D'aquest grup? Sí. Hòstia, no ho sé. Quants n'he fet? No ho sé. No ho sé, la veritat. Comptar-ho és... A veure, més o menys fem... Devem fer uns 40 concerts a l'any, més o menys, per ahí va la cosa, I hem tocat, doncs, la majoria de vegades a locals petitons, a bars petitons que fan música en directe. És on més toquem. Perquè, bueno, és blues i rock i això, doncs, tampoc interessa a les masses, no? Al gran públic. I res, doncs toquem això, a locals petitons, la majoria de vegades. Però que ja ens agrada, a mi m'agrada molt tocar. Molt bé. Perquè, de fet, he tocat, ara m'estic enrotllant, però he tocat amb altres bandes on hem fet concerts més grossos i a mi no m'agrada tant. A mi m'agrada tocar
I, veus? Tenir la gent així. Com tinc a la Sara ara, que la puc tocar. Pues així, m'agrada tenir la gent molt a prop. Aleshores això és molt xulo, es crea un rotllo molt xulo. Sí, molt bé. Heu sortit alguna vegada per la ràdio o per la tele? Sí, per la ràdio avui. Veus? Avui surto per la ràdio. Sí, amb Blues Captain no. Blues Captain no, però bueno, jo porto molts anys tocant amb altres bandes i sí, he anat a la tele, he anat a la ràdio i sí. Però bueno, no m'agrada especialment, Ni la ràdio ni la tele. M'agrada més, el que ens agrada és tocar. El que ens agrada és el concert. Escriviu vosaltres les cançons? En què us inspireu? Sí, les fem, bueno, en aquest cas les faig jo, amb aquest grup les faig jo, les cançons. I en què ens inspirem? Pues, a veure, amb coses quotidianes i normals que ens passen a tots, no? Amb la felicitat, amb la tristesa, amb la, jo què sé, amb l'angoixa, amb les pors, amb les alegries, amb la pèrdua d'algú que t'estimes molt, no? Això ens ha passat a tots, no? Sí. Pues això, bàsicament en això. Com es dirà el pròxim disc i quan sortiria on el podrem comprar? Vale. Com es dirà? Es dirà Welcome to the Rock and Roll Show. Que vol dir benvingut al show de rock and roll, perquè és un disc de rock and roll, evidentment, Quan sortirà? Doncs si tot va bé, al febrer. Si tot va bé, al febrer. Sí, queda poc. Ja ens queden 2 cançonetes per gravar i acabar d'arreglar 4 cosetes i ja estarà fet. I on el podríem comprar? Pues, bona pregunta aquesta. A veure, es podrà escoltar a Spotify, això segur. I comprar, pues, suposo que també digitalment, a les plataformes digitals, i evidentment, pues, jo també el tindré, jo també el podré veure. A vosaltres ja, com feu aquesta entrevista, ja us en regalaré un. No digueu a ningú. Vale, no sentiré ningú. I això, suposo que això el vendré jo, el vendrem en els concerts, es podrà comprar a través d'internet i es podrà escoltar a Spotify. I en alguna tenda, potser més especialitzada, de Barcelona, tipus una tenda que es diu Revolver. Sí. La coneixeu? Sí. Jo em sembla que no. Ara m'ha sorprès molt, Jo em sembla que no la conec. Bueno, està a Barcelona, al carrer Tallers. Sí, allà Tallers que hi ha tendes. Vale, doncs aquesta tenda és una tenda que està feta a mida per mi. Hi ha tota la música que em torna boig i allà és possible que el venguin també. Ja mai anar-hi, però no ho sé. Doncs és molt fàcil, ja t'explicaré com hi has d'anar. Vale. I me tens acompanyar. No? Però sempre es pot quedar un dia i anar... Jo anar a comprar discos sempre estic disposat. Què més? Em dieu? Quantes cançons té el disc? I quina t'agrada més? I quina t'agrada més? És la teva preferida? El disc tindrà 11 cançons. 11, segurament. És possible que 12, però jo crec que al final seran 11. I la que m'agrada més... és difícil, És difícil. Bueno, n'hi ha una que es diu Shine, que m'agrada molt. Per dir-te'n una, diria aquesta. Ens podríeu cantar una cançó d'un trosset? Ai, d'un trosset? Un tros d'aquesta? Sí. De la Shine. Vale. Bueno, com que no tinc els meus companys aquí, a la banda i tal, us encanto, o sigui, us faig cas a mitges. Vale. Canto la cançó, però no cantaré una cançó meva, cantaré una cançó. Vale. Que, bueno, parla una mica del mateix que parla el Shine, parla de quan estem malament, quan estem tristos, quan ens passa alguna cosa. No hem d'esperar que algú ens ajudi a estar millor, sinó que hem de ser nosaltres que
no? La cançó es diu Soul Shine, que vol dir el brillo de l'alma, no? Vull dir, som nosaltres els que hem d'estar bé i de fer que tot, no? De passar els mals tràngols i tot el que ens passi. I, bueno, doncs faig una mica d'aquesta, si us sembla bé. Ara bec una mica d'aigua. Em feu cantar al matí, això costa, When you can find the light that guides you through a cloudy day, when the stars ain't shining bright and you feel like you've lost your way, when the candlelights of home burn so very far away, so you got to let your soul shine. Just like my daddy used to say, soul shine. It's better than sunshine. It's better than moonshine. And damn sure better than rain. People don't mind, we'll get this way sometimes. Got to let your soul shine, shine till the break of day. I grew up thinking that I made, gonna make it on my own. Life can take the strongest man and make him feel so alone. Sometimes I feel the cold wind blowing through my aching bone. I just go back to where my daddy said, stay in the darkness before the dawn, and the sun shine. It's better than moonshine. It's better than moonshine. I'm sure better than a rain. People don't mind, we'll get this way sometimes. Got to let your soul shine, shine till the break of day. Sometimes I'm man, I can feel this emptiness. That woman, rub of this very soul. A woman too, God knows she can feel like this. When the world seems cold, you gotta let the spirit take control. Gotta let the soul shine. It's better than sunshine. It's better than moonshine. Damn sure better than rain. People don't mind, you'll get this way sometimes. Gotta let the soul shine, shine till the break of day. Better than sunshine, better than moonshine. Damn sure better than rain. ¡Bravo, Jordi! ¡Bravo, Jordi! ¡Qué guay! Ens t'agrada molt entrevistar-te. Gràcies per haver benvingut al estudi de Ràdio Andi. Que tingueu molta sort amb el vostre disc i esperem que l'escolti molta gent. Moltes gràcies. Adéu!